Doncs benvinguts, benvingudes amb aquest serial d'entrevistes per conèixer l'actualitat municipal des de Ràdio Ciutat, amb la qual ens desplacem per tot el territori per conèixer quina és la realitat en cadascun dels municipis. Avui ens traslladem amb un certament especial, perquè no parlarem amb una alcalde, sinó que el que farem serà parlar amb el president de l'entitat municipal descentralitzada de Picamoixons, Francesc Llull. Moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres per convidar. Si d'on ens veu. Per començar, Picamoixons porta sent una EMD, una entitat municipal descentralitzada, no un municipi per si sol, des de 1996. Quin ha estat l'evolució en aquests 30 anys d'aquesta EMD? Bé, podríem parlar que hi ha com a dos fases, no? La primera fase, un cop de creació i consolidació, i després una segona fase més d'allà de gestió màxim possible, similar al que seria a un municipi, no? Al moment de que firmes un conveni amb l'Ajuntament de Valls, llavors ja tens uns recursos econòmics per tirar endavant, i a partir d'aquí pots començar a fer cosetes i pots començar a treballar com un municipi. Parlaves d'aquest Ajuntament de Valls del qual depèn la EMD. Com ha estat la relació amb aquest Ajuntament durant aquesta última legislatura? Bé, com menys, jo sempre dic el mateix, com menys contacte hi hagi amb Valls, en teoria millor, perquè això vol dir que realment les no t'has d'anar a queixar. Bàsicament, quan hi ha problemes amb Valls és perquè t'has d'anar a queixar, perquè demanes més recursos, no? Ara estem en període de revisió de conveni. Conveni, diguéssim, seria el per resumir-ho ràpid, és com l'estatut de les EMDs, no? És a dir, es crea un conveni entre el municipi i l'EMD, i llavors en el qual hi ha la distribució de partides pressupostàries i de competències, i amb això doncs l'EMD pot treballar. Si el conveni és bo, l'EMD pot treballar bé; si el conveni és dolent, l'EMD ha d'anar contínuament a Valls a badallar i a demanar més coses, etcètera. Ja estem en renovació de conveni. I parlant d'aquesta actualitat, parlant d'aquesta legislatura que està arribant al seu final, és impossible no parlar de la legislatura sense potser parlar del tema protagonista, la pandèmia. Com se viu una pandèmia des d'una EMD? En principi, en el nostre cas o així, gairebé es pot dir que igual que qualsevol altre municipi petit de la comarca del Camp, amb els mínims recursos que tenim. L'avantatge que tenim els pobles petits és que tots ens coneixem, i per tant, si hi havia algú que sabíem d'alguna possible dificultat, alguna persona gran que viu sola, etcètera, etcètera, és molt més fàcil de detectar, per tant, és molt més fàcil de poder estar pendents d'aquesta persona, i en els pobles es fa xarxa, i el fer xarxa és més fàcil, doncs això, poder actuar i poder doncs mirar de donar-li el màxim de serveis a aquestes persones. Però una pandèmia que sobretot la població més afectada era la gent gran, i que normalment aquestes poblacions petites de vegades es troben en que un bon percentatge de la seva població és gran. Suposo que hi va haver moments de molt de patiment, no? Sí, però és una mica el que et deia, que ràpidament localitzes els que no tenen familiars, els que no tenen ningú que pugui estar pendents d'ells, i un cop localitzats aquests, i se'ls fa el seguiment, i ja està. Llavors, bueno, va ser fotut com a tot arreu, però vull dir, en aquests casos jo crec que l'avantatge dels pobles petits és aquesta, no? És el poder fer xarxa i el coneixem, que tots ens coneixem. Però deixant enrere aquesta problemàtica que hi va haver amb la pandèmia, aquest 2022 ha semblat per molts municipis, i suposo que també per les EMDs, l'any de la represa, represa d'activitats, represa de festes majors. Ahir a Picamoixons ha estat també en aquesta línia. Sí, sí, és a dir, a nosaltres ens va enganxar just, si recordem, no? Començava un març, la pandèmia, just la setmana, 4 dies abans de la festa major petita, de festa major de Sant Josep. Tot això ho pades els projectes, tot va molt més, tot s'ha alentit, tot s'ha retreçat, però sí, el 2022 ha estat ja un any ja relativament normal.
I parlant d'un d'aquests temes que imagino que estan d'aquests dels quals vostè parlava, que dels que vas a baix per queixar-te, estem parlant d'un tema que va, diguem, patar ja fa un temps, el tema del transport escolar fins a baix, que va deixar de ser gratuït. L'Ajuntament de Baix va dir de que se'n faria càrrec provisionalment. Aquesta temàtica actualment com està? Està ja solucionada? Està mig solucionada. Està mig solucionada en el sentit de que els pares no paguen el transport escolar, que era el principal que havíem de aconseguir. Això es va fer. La principal problemàtica és que en aquests moments, i mentre aquesta revisió de conveni no tiri endavant, qui s'està fent càrrec d'aquest pagament és l'EMD, precisament, quan hi havia el compromís de l'Ajuntament de Valls que fossin ells els qui ho paguessin. És a dir, que ara mateix aquest transport escolar l'està pagant l'AMD, però l'AMD no és precisament una entitat que vagi a tenir un pressupost molt alt. Això és, imagino que al llarg de l'any suposa un gasto a tenir en compte. Bueno, sí, és el de sempre. Si dediques uns diners amb això, has de deixar de fer alguna altra cosa o potser no tenir els carrers tan ben mantinguts. No? Per això patullem. Bàsicament el que estem fent ara és revisió, quan està parlant de revisió de convenis, el que estem parlant d'un increment de partida pressupostària de l'Ajuntament de Valls cap a l'EMD per poder fer front a tots aquests imprevistos o totes aquestes coses que potser per conveni no estan molt ben desglossats. No? I quines serien aquestes coses que pensaríeu en fer directament en el cas de que aquesta partida pressupostària de cara a la legislatura vinent fos una mica més gran? Bueno, bàsicament tenim el tema, aquest tema del transport, que si llavors s'incrementa aquesta partida ja es pot assumir sense problemes, i sobretot tot el tema de manteniment, que anem molt ajustats, i en el dia a dia se'ns menja i no pots donar al poble les condicions que tu creus que hauries de tenir. I potser una de les fites així més a destacar és aquest centre d'interpretació de l'oli que veu començar a difondre-ho fa poc temps, encara que encara no està obert oficialment i no començareu a dur a terme activitats fins que no s'acabin aquelles obres just al carrer d'accés. Quins són els terminis i quan ja estiguin acabades aquestes obres, quina és la idea per aquest espai? La idea, les obres s'acabaran, se'n diem, el 2023, perquè amb el canvi d'any, canvis de pressupostos, posar-se a licitar a final d'any és gairebé impossible, la part que queda, i llavors un cop s'acabin les obres, la idea és mirar d'obrir, som conscients que som un poble petit i som conscients de les limitacions, mirar d'obrir almenys un cap de setmana a l'any, un cap de setmana al mes, perdó, i llavors durant l'any en períodes, doncs, festa major, període de calçotades, etcètera, mirar incrementar una miqueta més aquesta freqüència. I en aquesta legislatura, que per a vostè ha estat la tercera, en el seu cas, al capdavant, quines serien les fites que posaria així més en valor? Bé, la idea seria una mica aquest centre d'interpretació, és a dir, l'acabament de les obres amb el centre d'interpretació, amb el carrer d'accés, que també era un carrer que eren els últims carrers que faltava per condicionar tot el que són les aigües, el que són les pluvials i les residuals, i després també deixarem a punt, si tot va bé, el que són també els desaigües de les aigües fecals, perquè quedin en un sol punt, per així posteriorment ja poder parlar amb l'ACA de fer la creació de la depuradora, que encara no tenim depuradora. I quin seria el futur de cara a la següent legislatura per l'EMD? Perquè, a més, vostè ja ha dit que no es presentarà per les següents eleccions. Aquest ha estat el seu tercer mandat. Per la següent legislatura, quin futur li veu a l'EMD? Bueno, futur en el sentit de que primer ha de sortir algú que vulgui ser president de l'EMD. Jo ja he dit moltes vegades que aquesta legislatura està a la pròrroga, no arriba dels penaltis, per tant no hi haurà una quarta legislatura. Ha de sortir algú que vulgui agafar el meu relleu, jo estic segur que sortirà, i a partir d'aquí hi ha un dels motius perquè considero que hi ha d'haver relleu, és perquè a mi se m'han acabat les idees, a mi se m'han acabat les, les, la,
la xispa per tirar endavant, no? I és necessari, doncs, que apareguin gent nova, gent amb ganes de fer, amb ganes de fer coses. El ventall de millores a fer el poble, n'hi ha moltes, tindrà el meu suport a nivell d'ensenyar-los i tot el que faci falta, però entenc que hi ha d'haver algú que faci el pas. Un pas, però, que algú l'ha de fer, o si no, potser la MD podria estar en risc de desaparèixer? Sí, clar, si en les eleccions no es presenta ningú, si no es presentés ningú, es crea una comissió gestora, si després amb la comissió gestora tampoc hi ha ningú que faci el pas, llavors l'MD, entenc que tampoc ho hem mirat a fons, però sembla que haurien de començar el procés de dissolució de l'entitat municipal i tornar a Valls, que és una cosa que es va lluitar molt perquè no fos així. I això com de negatiu suposaria per Picamoixons? Bueno, jo sempre dic que l'administració pública com més ha d'estar màxim proper del ciutadà. Una mica l'exemple que posàvem abans de la pandèmia, no? Des de Valls no en tenen ni idea de qui viu a Picamoixons. Estem més lluny, per tant és molt més senzill gestionar totes les qualsevol tipus de cosa com més a prop de les persones millor. Doncs esperem que és futur per la MD de Picamoixons trobi amb algú que agafi el relleu i pugui seguir amb totes aquestes accions, amb totes aquestes obres, com pot ser el centre d'interpretació de l'oli, o el seguir amb el condicionament, amb el manteniment dels carrers d'allí de la població de Picamoixons, i esperem que així sigui. Així que Francesc Rull, president de la MD de Picamoixons, moltíssimes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres en aquesta entrevista. Moltes gràcies, és per això, com t'he dit abans, per donar-nos veu, perquè no acostuma a passar i és d'agrair. Moltes gràcies.